Dos anys de govern municipal, dos anys d'idees i realitats. A l'equador del mandat municipal, l'alcalde Enric Llorca fa balanç de les accions que s'han fet i marca els objectius fins 2019. Dos anys d'idees i projectes i de realitats i fets, tots ells amb un únic objectiu, el progrés de Sant Andreu de la Barca. El govern municipal té més idees, projectes i propostes i les vol executar amb tu. Vine el dijous 20 de juliol a les 8 de la tarda a la plaça de Federico García Lorca i dibuixem junts el futur de Sant Andreu. T'hi esperem. Per a entitats i associacions, tant cultural com esportives d'arreu, és un privilegi poder llegir el pregó de la festa major de la seva població. Però també podem sentir pregons de personatges famosos, per exemple, per un o un altre motiu. En els darrers anys, per exemple, Sant Andreu de la Barca ha tingut com a pregoners entitats com Teatre Andreu o la Societat El Casino. Reconeixement a la seva tasca. Pues bé, enguany, i seguint aquesta premissa, el consistori de Sant Andreu de la Barca ha proposat, i així ho han acceptat, els treballadors del Centre d'Atenció Primària de Sant Andreu de la Barca en el seu 25è aniversari. Doncs l'hem rebut amb molta il·lusió, ens agrada molt que l'ambulatori formi part també de la festa major del poble i bueno, molt contents i molt emocionats. Un pregó que encara està amb la idea. La veritat és que no tenim res preparats, sortirà del cor, sortirà molt vocacional i molt natural com som els treballadors del CAP. Ara, aquest reconeixement de la feina d'atenció a la ciutadania es farà pública per part del consistori. I seran elles, treballadores del centre d'atenció primària, les que enguany donaran el tret de sortida a la festa major 2017. Doncs sí, de fet ens sentim molt honrats d'haver rebut aquest reconeixement. Si no recordo malament, som el segon servei millor votat en tema d'atenció al públic. Tres seran les pregoneres, però darrere hi ha molta gent. No només en l'actualitat. Hi ha històries de tot tipus i hi ha pesos pesats molt importants que han passat i que alguns ja han marxat i alguns encara hi són. I ho faran al balcó de l'Ajuntament de la nostra ciutat el proper dia 1 de setembre. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.